Ui! El primer regal ha arribat! Anem a obrir-lo, va. L'obro jo? Va. Jo gravo. Ah, hi ha un altre paquet a dins del paquet. Un petit, no? Aquí. I aquí hi ha... Ah, mira, hi ha una nota. Gràcies, Josep. Que la disfrutes. Li hem posat una nota pel tiet. Gràcies, Josep. Ai, Mira que maco. Què posa? Porta... Canguritos. Porta Canguritos és... L'empresa. L'empresa. Txan, txan, txan. Txan, txan, txan. Txan, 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 txan. Txan, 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 txan. Què posa aquí? Lilipupi. Baby. Baby Ara aquest carrier. no el trenquis, eh? No. Bueno, és una caixa normal, només que té la... Bueno, però la fundada del Liliputi. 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 I mira, en teoria és, el de la... Ah, sí, que l'he vist. Que ho han fet bé. Oh, que currat, no? Hi va un llibret Amb com posar-te amb les tot. instruccions, amb les Hombre. instruccions de com posar-t'ho. I una bossa De transport, de transport. Ah, i aquí està. Aquí està. Ui, veurà tot. Hola, sí que és gran. Bueno, clar, és que és fins als 20 i pico quilos. Bueno, clar, ha d'haver-hi un nen, no? Aquí dins. Sí. Ha de ser gran per collons. A veure. Uau. I això... Això són els tirants. O sigui, aquí t'has de posar a la panxa, això. Això t'ho poses així? Sí. I aquí, i lligues. Ja, però i el nen on es posa? Aquí? Va aquí dintre. Aquí. Doncs això ja és molt més... Vols dir que va aquí? Sí, buixaràs, vull dir que va aquí. Aquest és l'adaptador per quan és bebè. Per seure's. De bebè. Llavors, quan ja no és bebè, el treus d'aquí, en teoria, ho obres i ja va a dintre de tot. Bueno, ja ens ho mirarem bé. I això és la caputxa, em sembla, per quan dorm, que no li caigui el cap. Sí, això va així cap a darrere, i així quan dorm, el cap no els hi cau. Sí, no se'ls hi va enrere, i es pot treure. I això també em sembla que és rotllo per quan creix més, per si pots baixar-ho, per si vol treure les cames. No, estava molt bé, Sí que tu vas mirar. Home, vaig a fer aquí un... Esta versus la otra, versus la otra, versus la otra. Doncs moltes gràcies, tiets, pel regal. Vaig fer un gran estudi de mercat. A veure... Llavors, el primer que hem d'obrir... Quin és? Aquest sembla el... Aquest és el cotxet. A veure, anem a obrir això. Que ens ha arribat avui. A veure... Ens ha arribat 4 paquets gegants. Sí, hi ha una altra caixa. O no? No. Tancat així... Bé. A veure, què hi ha aquí? Això és... una espècie d'edredon? No, això és el que o sigui, per quan plou, cobrir el cotxet. No cal que ho deixem. I això és el que va dintre, sí, però no el matalàs que vam comprar, sinó el que va dintre. O sigui, el que ja és tubet de dintre. Que potser ja és prou fet. I vam comprar el matalàs. Perquè l'altre potser estava molt usat. Si s'embruta, tindrem un altre. Mira les rodes. Semblen pesos de gimnàs. Collons, que pesen, no, les rodes? És que es veu gegant, això. A veure, on està? Separat. Això és la cadireta. Aquesta és la base. Segur que és així? Bueno, en teoria és giratòria, o sigui que... I aquesta.
Vaya ruedatas, tio. I posem una segona. Perfecte. Aquest. Estira-la. No, mira, com ho sé. Aquí. No sé si és així o és al revés, I això... Així... Aquí hi ha 2 caixes més. I això? El matalàs, no? Matalàs. I això és car sets adaptor. Matalàs 7. Això és l'autofix. I El papa. el pal també. Urban Rojo. M'ho imaginava més petit per les fotos de tot arreu. Uau. Això és la capota. Quan es transforma en cadireta, és el coixinet. És fàcil el muntatge, eh? Sí, és bastant... I així va totalment protegit del sol. Va, anem a l'important, que és, a part d'això, la cadira del cotxe. Ara hem de treure aquest. Veus? Me lo llevo. Estic fent... Ula, però com pesa, no, això? Pesa moltíssim. I quan hi hagi un nen, Cada vegada més. vamos a flipar. Què estàs obrint ara? L'adaptador del cotxet a la cadira, no? I en teoria el cotxet està aquí. Per la quantitat de coses que hi van, I per lo gros que és, La porta base, ja. el que tu has obert és el que ara es posa aquí, no? Ara ha de fer plec. I llavors això es posa aquí. Sí. Al revés, veus? Que té això. Aquí ha d'entrar això, segurament. Només així. Adéu. Encara queda aquest, que en teoria és la base sufix pel cotxe. I aquí aniria la cadireta per posar-lo en el cotxe ben assegurat. I això és tot el regal dels pares de la Legos. I ara al merder el tindrem on guardem tot això. Aquest és el primer super regal, encara en queda un altre per arribar, que també és de grans dimensions, però de moment aquest és el més gros de tots. Funciona molt bé i hem tingut sort perquè sembla que està tot, no? Sí. Està tot i funciona tot molt bé. Aquí de perfil, de perfil. Moltes gràcies pel regal. Gràcies. Tintin, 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 tintin. Aquí tens les estisores, obre tu el primer. Aquest regal qui l'ha fet? La té de Mercè. Txen, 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 txen. Ta-tan! Oló! Mira el niu. El niu, això m'encanta. Oh! Està bé, per portar-lo tot arreu. Podrà dormir al sofà, al llit, al bressol, fins i tot, perquè no marxi cap a una banda i cap a l'altra. Tot això, mira, això és de primera muda. Primer cop que es vesteixi en aquesta vida, es vestirà així. Primera robeta de la seva vida. Això és molt japonès, no? La tira aquesta. Bueno, és perquè es veu que els hi va bé. O sigui, va bé per no haver-los de ficar Ja. pel cap i això. Clar. És de cotó, molt fresquet, encara que neixi prop a l'hospital, a vegades que hi ha aires condicionats i totes aquestes coses. Oh! Però és fresquet. I és talla 1-3 mesos. I hem agafat de conjunt un gorrito. No? Perquè com que diuen que se'ls hi va l'escalfor pel cap quan neixen. Així estarà ben calentonet, Sí. tot i ser estiu. I això és una samarreta. És el pelele. Per anar guapo. Una fresqueta, no? Sí. I això... És la manteta. una manta d'estiu, no? Sí.
Bueno, neix a l'estiu. Sí, sí. Però pel cotxet, o si, jo què sé, surts una miqueta més al vespre o el que sigui, no? Sempre està bé. Uau. Hola! És gegant! És gegant! Però si és una manta per mi, això! Pensava que seria molt més petita. Podrà utilitzar-la fins als 12 anys. Uala, no me l'imaginava pas tan grossa. I fa conjunt amb el d'això de dormir. Sí. Amb el coixí. Ara anem pel segon regal. Quin obro? Aquest? O aquest? No. Aquest hi ha més cosetes. Aquest té més coses? Jo crec que sí. Ah, això té iaia, també. Això Que és el sac per al... El sac. Olor, que m'imaginava més petit. Però és gegant, és enorme. És immens aquest sac. No, ja va bé pel cotxet. Vols anar-lo a provar? És el saquito pel cotxet. A veure, què més hi ha? Això... A la Rullo. A la manyac. A Manyac. Ai, el que no ens han posat és... separat. Ens regalaven un gorro, no? En teoria? A no ser... No crec. És veritat, arrullo, sac i el gorro. Doncs el gorro se l'han oblidat. A no ser... Que sigui tan... Mira, està aquí. Que sigui Està tan aquí. petit. Clar, és molt petit. S'havia posat a sota. Mira, és petitíssim. L'arrullo! Arrullo. L'últim regal que obrirà la Neus perquè em sembla que és el bolso. Bueno, tu també el pots portar, eh? Tu també l'has de portar, més que pots. Bueno. Hi ha el bolso canviador per penjar el cotxet, per portar biberons, portar de tot, i després aquí darrere tens el canviador. Si estàs en un lloc que d'això, que no és molt gros el canviador, o sigui... És petit, Però bueno. Doncs molt bé, no? I tant, comença a tenir bastantes coses ja al Neo, eh? Doncs gràcies pels regals Moltes gràcies. i fins al proper unboxing. Mira, Què passa? és... Hola, està inventat. Imant, Està sí. inventat. Què tens per mi? regalets de la teva tieta. Un regal de la tieta Esther. A veure què hi ha... Uns pitets! Ah, els pitets! 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Toma, ja ens falten pitets. Són Són molt petits, no, per això? Bueno, perquè són dels de baves, representa. Però com No que són per serà- jalar. Però com que serà mini, servirà per tot. Perfecte. Què ara obres tu? Això? La piruleta per mi. Sí, perquè el meu és massa petit per menjar piruletes. La piruleta és més gran que la seva cara. Que mini! Bueno, ja ho sabíem que seria mini, ja es veia, eh? Bueno, ens ho pensàvem, però tant, És molt, molt A veure, petit. doncs- Projector d'estrelles pel nen. perquè faci dolços somnis. Perquè així l'habitació, tal com es veuen aquí, està il·luminada d'estrelles de diferents colors. I clar, són petites perquè després quan es projecten es fan més Es fan grans. més grans. El compañero perfecto para el momento de sueño de tu hijo. Brilla suavemente proyectando en el cielo estrellas nocturnas. Que el tacte és xulo. Bueno, si no ho ha de tocar, no? En teoria. Bueno, I això? Què és això? de tieta Esther, també. També és de la tieta Esther. També és bo. Pues és una caixa molt gran, eh? I això pots petar. Però li donem al Neo. Què et fa? La caixa, que és més petita, eh? Que no pas la caixa gran. Vinga, tu pots! Ai, mira! Si va un bibi, va un xupete... Ah, sí? Perquè puguis ja fer proves. Bueno, ja veurem ara com funciona, perquè és una mica estrany. Esterilitzat. Ho has Què de fas? treure amb les pinces. Ah. D'això. Molt bé, moltes gràcies, tieta. Hi ha alguna altra cosa a la tieta? No. Segur? Doncs moltes gràcies, tieta, perquè esterilitzarem moltes coses amb això. Que és com que és molt gran, podrem fer moltes esterilitzacions de cop. Oh! Osito. Personalitzat. Ah, ajuda! Del Neo. Mira. Té aquí el seu nom. Que guai, no? És molt...
Pues ja està. Ja està? S'han acabat els regalitos. Ah, bueno, mira, i samarretes que hem rebut abans. Ah, sí, que ja les hem comprat nosaltres. De Torentitos. I de moment això és tot, a veure si arriben més regals. Doncs gràcies, tieta, i... Moltes gràcies. Fins al proper vídeo. Adéu. A veure, ens ha arribat això. 7 de patucos, que són com mitjons, no, això? Sí. 4 mitjons. Olor, que petits. Mira. Són petitíssims. Són de recent nascut. Molt bé. Següent regal. Quin vols obrir? Aquest o aquest? Aquest tombe. La Red Oak. I què és? Per banyar-lo, una capeta. Una capeta per banyar-lo. A veure... Oh, ai, mira, el blau és més maco que per la web. Per la web es veia un blau molt fosc. Sí que té tacte de Té tovallola. una manoplilla, que això suposo que és per rentar-lo, no? Suposo. O per eixugar-lo. Ah, per anar-lo eixugant així. Olor gegant. Doncs vam agafar la mida petita, te'n recordes? I cabrà tot tapat. Fas així... Mira, és de persona gran. En principi podrà cabre tot ell a dins del tros de capa. Però pues sí, perquè hi cap la panxa. A veure, l'últim. Ara... A veure què hi ha aquí dins. Oh, quantes coses que hem comprat aquí. A veure, tenim, per una banda, tenim una jaqueta de color blau. Oh! Tenim això que són Les musselines. les musselines, que és un pack de 2. I per últim... I el capritxo del David Buixarrais. Ja ho diu el capritxo, és perquè no es mogui. Això es posa així i el nen va aquí al mig. Llavors és un antivuelco, que es diu. El nen, a l'estar aquí al mig, no es pot moure cap als costats. Només es pot moure cap endavant i enrere. Llavors queda aquí encaixat. Oh! I ja està. Ah, sí, la germana de la Neus ha comprat roba. Friki o no? No, aquest cop no. Aquest cop normal. Un altre regal. Un altre regal. Molt bé. Doncs un altre regal que hem rebut. Aquest és un paquet molt gran. Ui, em sembla que l'he trencat. Un paquet molt gran que té a dins un altre paquet. Ta-dan! No es veu res, no? Espera. I... s'hauran equivocat o què? Ta-dan! Vam demanar el verd, no? Sí. I aquest és de color taronja. Ai. Bueno, potser la caixa és igual per tothom, no? No sé. És taronja, no? És taronja. Ah, no, és taronja a la part de baix. Taronja a la part de baix. Vale. Llavors és verd. Això és una mà que... Pues està plegada, tot i està plegada, és el que ocupa. A veure, espera't, que no hi hagi Ah, algú. mira ara! Uepa! Pues no sé si s'ha gravat. Però jo això ho veig molt... Ui! Segur I que... ara la plegaríem així. Aquesta és la posició 1. Segur que a mida que ho anem fent servir ens anirem... Aquesta és la posició 2. I aquesta és la posició 3. Té 3 posicions. Ai, que t'estava tapant la cara. I ja està. I ala, a mecer la cuna. Aquí tenim la cuna que ens van regalar els meus pares. Li van regalar al Neo. Bueno, li van regalar al Neo, que té un dibuix d'ossito. I hem anat posant a dins tot el que ens han anat regalant. Llavors representa que aquí hi té una espècie de botó que quan s'apreten els dos costats es pot baixar la brana. A veure, apreta els dos. I es baixa la brana. No baixa gaire, però lo suficient com per quan el nen sigui una mica més gran. Llavors hi ha el matalàs i per últim la còmoda, que va a joc i res, m'ha anat posant a dins totes les coses del Neo. I ja tenim que muntar i també té rodes. I aquí dalt, amagat,
que no es veu, i té la banyareta. I ens va arribar aquest altre paquet. A veure què és... I això és la funda pel portabebè. Vam comprar el Mickey perquè no li doni el sol en el cotxe. I el Cars, no? perquè no li doni el sol tampoc per darrere. I això per nosaltres. Els papis de la Guarde. Que m'estimen molt. Bueno, van regalar-nos un dudu d'elefants, perquè jo tinc la classe dels elefants. Bueno, a part d'altres cosetes, però això és per mi. Això són coses per la Neus. A veure què tenim aquí. Aquest és l'últim regal. Bueno, falta el del col·le. És veritat. Falta un regal. Aquest ens l'han fet la Marta i l'Eva. Oh! Què és això? És un collaret per quan estigui mamant el Neo, que no m'esgarrapi, ni m'estiri el cabell... Perquè es distregui. Exacte. Això t'ho poses... A veure... I ell juga amb això, ell no? juga. En comptes d'esgarrapar-te o d'estirar-te els cabells o el que sigui, i té diferents textures. La fusta, les boletes i tot, i ella es va entretenint. Anda, que guai. Que guai! Home, hi queda bé, Sí? Sí. Bueno, el pots portar por ahí, també. Està bé, pots portar... Bueno, clar, si portes el Neo també has de portar això. Sí. Així es pot anar distraient, també. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies! Què és això? És ja un dels últims regals, suposo, abans de que arribi el Neo, perquè ja ens queden només 2 dies, o sigui, ja està això a rebentar. Ha d'arribar ja, no? Ha d'arribar ja. Llavors suposem... Pobre d'ell que tardi més, del compte. Que serà un dels últims regalets. No, que són... Avui és dia 3. Hauria d'arribar el dia 5. Però tenim temps fins al 19. Pues és el de les meves compis. De la feina. De la feina. Que bueno, l'altre dia ja em va portar venir la Sònia i va portar-me un biberó molt xulo. Després si de casa el vaig a buscar i us l'ensenyo. I per quan ja sigui una mica més grandet, una cullereta així per portar més... per menjar ja més son. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Oh! Un gym! Què és això? Un gym? Perquè faci exercicis. Oh, això va al terra i llavors té totes aquestes coses per poder jugar, no? Sí. Aquí hi ha el dibuix. Per estimular la vista, el so i tot. Molt bé, no? I hi ha una altra cosa. Molt xuli. Surprise! Això no ho sabíem. A veure... Un cotxet! Per fer encaixos. Quan ja sigui una miqueta més gran, també. Està bé. Triangle, quadrat... El cotxe Que puzzle. sigui intel·ligent. Molt bé. Doncs ja està. S'ho han currat molt, I això també. A veure, què és això? Que és un bibi, ja per quan també sigui una miqueta més grandet, que és per veure així més aigua i tot, ja té l'orifici més gros. Que aquests s'han ficat ara molt de moda. Que jo em volia... Shake. Quan vam anar a la farmàcia a comprar de tot, el volia agafar-ne un i el David em va dir no cal! Perquè ja sabia que te'l regalarien. I això què és? I això és una... per si marxes a fora o alguna cosa i tens la cullera, per posar-ho dintre, portar-ho net. I això està molt bé perquè és... o sigui, agafes qualsevol mocador, fiques per una banda i l'altra, ho vaig veure aquí, veus? Mira. I fas un pitet. Així, si no portes pitet o el que sigui... Tens un pitet... Vas a un restaurant i amb el tovalló d'això l'enganxes i ja tens el pitet fet. Està guai. I ho portes aquí així a dintre. Molt bé, no? Perfecte. Doncs ja està. Ja està. Ui.